Bon dia a tots i a totes. Avui comencem amb un recorregut pel súper del carrer Pompeu Fabra de Manresa. Us explicarem que vam rebre una visita molt internacional de persones procedents de 5 continents. Us presentarem alguns dels artistes que han il·lustrat el calendari 2020. Parlarem amb el campió de Catalunya de tenis taula Special Olympic. Tancarem amb un vídeo de la Fundació Tutelar de Santa Maria de Comabella que ha fet 25 anys. Comencem! El nou Capravo del carrer Pompeu Fabra de Manresa ha estat molt benvingut per tota la ciutat. Dóna feina a 15 persones i té una superfície de 500 metres quadrats amb més de 3.500 productes. Hem visitat el supermercat i hem parlat amb la Dina i el Joan. Enseñando la rutina del trabajo, a uno les cuesta más, otros menos. Hay muchos clientes colaborando con personas con discapacidad, porque claro, nunca se sabe si puedes el día de mañana tener a alguien en tu familia así, vas a necesitar un centro que les pueda dar a ellos la oportunidad. La primera vegada tu vas tenir que anar a l'altre Capravo a fer una formació, unes pràctiques i m'ha agafat aquí. O pot fer reponedor de ficar caixes o posar etiquetes, ficar palers, cada caixa al seu lloc. 120 directius de l'empresa ICL, que han estat durant 3 dies a Catalunya, van fer una activitat en equip i solidària amb Pans. Un grup empresarial amb seu a 5 continents. Van reunir tots els seus directius durant 3 dies a Catalunya. Un dels dies el van destinar a conèixer el Bages i, concretament, a fer una activitat de voluntariat amb Pans. La organització els va portar a Comabella a un repte muntar 16 bicicletes, organitzats en 8 equips i amb la participació dels nois i noies d'en Pans. El Guillem Miquel ha entrevistat la directora d'Operacions de ICL Iberia, Cristina Arespa, i Òscar Jimeno, alumne de l'escola, per explicar-vos com va viure l'activitat. Ens ha agradat molt perquè ens heu fet fer moltes coses, hem tingut que muntar 2 bicicletes, hem tingut l'ajuda de molts de vosaltres, que ens ha anat molt bé perquè vosaltres ho coneixeu, i després quan hem acabat de muntar les 2 bicicletes hem fet una volta i hem anat a una altra sala i llavors ens heu donat un mural y hem tingut que posar les mans. Me ha gustado mucho participar con la gente, me lo he pasado muy bien y he practicado un idioma que me gusta muchísimo y espero que se hagan más actividades así. Ja teniu el calendari penjat al vostre despatx o a casa vostra? És bonic, oi? 12 artistes de l'art de viure l'han fet possible. El calendari solidari d'en Pans vol canviar la mirada de la societat sobre la discapacitat. Aquest any l'han il·lustrat 12 artistes de l'art de viure, un taller d'art del servei ocupacional que vol ajudar a descobrir l'artista que tots portem dins. Hem fet un reconeixement als nostres voluntaris, un valor essencial per la nostra entitat. Jordi Enric, Núria Gatell, Félix García i Mariana Arroyo són 4 dels prop de 90 voluntaris d'en Pans. Ells ens ajuden a explicar la importància del voluntariat. Sense els voluntaris el món seria més trist i més injust. Amb els voluntaris el món és molt millor. Moltes gràcies a tots i a totes. El Vladimir Alert s'ha proclamat campió de Catalunya de tenis taula de Specials Olympics. El Vladimir té 20 anys i des de fa 5 és un apassionat del tenis taula. Va començar a jugar al casal de joves La Campana. El Pau Valdolives l'ha entrevistat. Molt content
i amb ganes de sorprendre més a la gent amb el meu joc. Aniré entrenant, lluitant i arribant més junt, on pugui. L'Associació de Professionals Sèniors al Servei del Territori, GEST, ja forma part dels Amics d'en Pans. Es tracta d'un reconeixement a persones i entitats que mostren el seu compromís amb les persones amb discapacitat intel·lectual. GEST és una associació de persones que s'han jubilat de la seva professió, però que tenen ganes de seguir actius, aportant la seva experiència. El seu president, Josep Sincà, va signar els Amics d'en Pans durant la visita que va fer al Centre Ocupacional i Taller d'Art Bernat Cabrera. Ens acomiadem felicitant a la Fundació Tutelar de Santa Maria de Comabella, que avui fa 25 anys. La Tutelar va néixer l'any 1994 per donar resposta a aquelles famílies amb fills amb discapacitat intel·lectual que es preguntaven què serà del meu fill quan jo no hi sigui i qui se'n farà càrrec. Us deixem amb unes imatges seves. Gràcies i fins la propera.